Bon dia, bon vespre o bona nit, benvinguts fans del futbol, del Barça, dels crits i sobretot dels debats de bar. Això és l'Orsai i durant una estona debatrem l'actualitat del Barça entre 4 catalanoparlants i un lleidatà intentant no equivocar-nos, en aquest cop... No, deixa. Intentant equivocar-nos, d'acord, ho canvio de fet aquí, però per damunt de tot divertir-nos i suportar-nos. Molt bon dia, Pau, moltes gràcies per venir un dia més. Sempre que em necessiteu estaré aquí per donar-vos una mica de joc i ja està. No penso parar mai amb la broma. Molt bon dia, Xavi. Molt bon dia. Molt bon dia, Uri. Molt bon dia. Molt bon dia, Biel. Deixem un bon dia, No, avui objectivament fa bon dia. No. Sí, És veritat, objectivament sí. fa No, bon dia. objectivament, per què un bon dia és quan fa sol i un mal dia és quan plou? Doncs perquè literalment això Perquè és la sí. definició d'un bon dia. Sí. No, Tomàs Molina va dir que per ell un bon dia és quan plou, perquè li agrada que plogui. No hem dit que ploure fos un mal dia, hem dit Clar. que avui és un bon Avui dia, és un però bon quan dia. plou també és un bon dia. No, perquè a mi no m'agrada el sol, per exemple. Imagina que no m'agrada el sol, que m'agrada bastant, s'ha de dir. Prendre el sol allà bé. Què tal, Max, com estàs? Molt bé. Molt bon dia també a l'Arnau, que ha vingut. Hola, Arnau. Que ve, Agraïts. tot i està destrossat, perquè està destrossat. Bueno, perquè ve d'on ve, però Perquè és bueno. atlético. És atlético. És colchonero. És atletizale. Llavors, És de la ETA. havent fet les presentacions, sense fer-nos esperar més, doncs quedem a Norsa i entrem a l'àrea de futbol actual. Puta mali. Merengue machista. Fumando un cigarro. Sí. Un vàper de coco. I és la terrassa. Fora, vés-te'n. I nos quedem a Dorsai. Quin temazo. Bueno, resum semanal, talladet, com sempre, tac. La mateixa setmana que Collserol ha entrat en quarantena per una peste porcina, el Barça s'ha refet de la patinada de Stamford Bridge. Amb un triomf contra l'Alavés i, encara més important, un triomf contra l'Atlético de Madrid, els de Flick han recuperat sensacions. El Barça va tornar a brillar i a demostrar que pot amb rivals grans, una de les assignatures pendents aquesta temporada. Així i tot, no tot és xauxa i disbauxa que en Barça, doncs Ronald Araujo és baixa indefinida per problemes de salut mental i l'estat espanyol li ha trencat el peroné a Aitana Bonmatí en un entrenament. Sigui com sigui, l'actualitat del futbol no para, el present ens atropella i el futur cada dia arriba més ràpid. I més amb un Barça que aquesta setmana afronta dos compromisos importants contra el Betis i l'Eintracht de Frankfurt, un partit de Champions en el que encara hi ha una ferida oberta des de l'abril de 2022. Ja està. Bé, m'ha agradat el resum. No, està bé. M'he No. algo? No. Bueno, No. a veure, algú t'has deixat seguríssim. Segur en el món passen moltes coses, sí. però Per l'actualitat. res que ens transcendeixi a nosaltres. Exacte. Atropella, correcte. Segur? No ha sortit res de Jeffrey Epstein ni... No. Segur que No, sí, no. algo sortit. No. Sempre surten coses d'aquest. Una cosa, va sortir fa poc Això algú que de l'Helena es va Jovany, però em sembla que era de fa suïcidar. 2 setmanes ja. Ah, Que no, van a fa una l'illa- setmana a que l'illa van Epstein. trobar Sí. ja han trobat l'assassí. Bueno, el presumpte, Des d'aquí no farem Ha estat en judicis. proves d'ADN del cadàver. Presumpte. Fins que no... Jo fins que no ho vegi davant meu... No, però jo vaig llegir el titular. Ves tu la família que Detienen- estava celebrant que per fi hi havia justícia Sí, per no, a però Helena detienen Jovany. al- Ho va fer. Detienen al presunto, ¿no? És que no sé si No, és 100%. si està No, a veure, dictat, no. ha dictado sentencia. No, el juez no. ha dictado Han sentencia. En dictat castellà. sentència ja? En No. castellà, tot. No, si ho ha dit en castellà ja està, Clar. Llavors és sentència ferma. Clar, missa, amén. Firme. Diria que no, però, Defensa però crec que les proves són d'ADN, Vale. que normalment, Pues que la xupi. suposo, Ah, però sense fill jo de saber-ne. Però podem parlar del Helena Barça Jovany. Atlético. Del que ens reuneix avui aquí, no? Sí. És el Barça. Sí, al final... Sí. No, perquè ara mateix no compartim molta més cosa que aquest projecte i les ganes de seguir endavant. Bueno, Pitis. aquest projecte i el Barça. El Barça Atlético 3-1 Molt amb bé. gols de Rafinha, de Dani Olmo i tot just abans de lesionar-se i Ferran Torres, que va enviar a callar algú. Sí, Sí, sempre envia a callar Els algú. El Xolo, no? Van dir o no? El Sí, Xolo, bueno, el Xolo qui ho ha dit això? Jo crec que Ferran té moltes veus. Bueno, Ferran té una pel·li muntada que ja va bé, vull dir. Bueno, sí, si va marcant. sí. Arrel del fallo, no? A Stamford Bridge. Ah, ojo, sí, pot ser. Ah, pot ser, clar. Clar. No, suposo, no? Les crítiques No, que va 100%. rebre. Home, normal. No, també potser t'ho sí. dic. A veure, també em puc imaginar el que diu el Billy del Xolo, que potser, jo què sé, l'estava cridant des de la banda o alguna cosa així. No? Xolo!
Molt poc èpic. Clar, jo crec que estava posicionant-se en el tema Israel-Palestina. Oriol, Condenant ira Israel. el silenci dels Clar, mitjans és Israel, de mitjans d'incomunicació, Totalment. de descomunicació. Sí. Mitjans de manipulació. Això és no? més èpic. Respecte, és molt èpic. Seria l'hòstia Ferran que fos això. for Palestine. Però Ferran fa Here pinta we de ser el go. típic que diu esto es un tema muy complejo Sí. y yo no... Bueno, me no, voy a no meter. sabem. No, és el típic. No, però fa vale. pinta de... Oriol, si haguessis de treure una notícia positiva, només una, del Només partit, una? que Hi ha no, sigui, moltes, que eh? no sigui el tema de... Jo crec que la tornada de Pedri és el més important. La tornada de Pedri. Si us va fer mal. 100%. Bueno, no, està cansat i ja està. Està cansat. O sigui, el que és una mica poc coherent és que 2 minuts abans de tirar-se al terra li estava dient a Flick, espera, no falta que em canvis, i després ja sí que 2 minuts després es va tirar a terra i va dir, canvia. Saps? Però és la cabezoneria del crack, no? És cansament i ja està. De voler seguir al camp. Però bueno, es nota moltíssim quan està Pedri i quan no està Pedri. I És una Rafinha. barbaritat. Rafinha també. Però bueno, és que m'ha dit una, tio. Però és que jo No, diria, clar, jo diria que es va notar més la l'impacte més- de Rafinha que el de Pedri. Sí, a mi Pedri I m'ha mira que marcat. Pedri va ser un 10, Sí, Però és sí. que Rafinha fa que sigui un 10 ell i un 10 Dani Olmo, un 10... Bueno, Lewandowski no. Un 10... Però és tots els pel el que, el que rodegen. t'aporta en pilota, sense pilota no, i el que transmet de... Sí, S'està amb Rafinha pilotes, partint amb la puta pilotes és cara una endavant, locura, doncs jo Rafinha. també hauré de córrer. No sé és qui- una bogeria. I és l'únic jugador que té aquesta capacitat de trencar una línia i que amb un pas es planti sol davant del porter i faci un gol. El passe que li fa Pedri és espectacular. Pedri amb però és que pilotes la és un desmarcada és la seva. desmarcada, Només la té ell. de Rafinha no te la Sí, fa sí. ningú més a l'equip. I potser Europa. Però... Vinga. No, Harry però Kane no fa Però perquè que la Rafinha història és... no l'ha fet ningú, aquesta desmarcada. Ah, que hi ha un moment. Però no sé qui li vaig llegir que Rafinha, i estic bastant d'acord, que Rafinha és el complement ideal per Pedri, per Valde i per Lamine Yamal i per Lewandowski. Per tots. Per tots aquests, si ho penses, perquè sempre però, vam... però Olmo no, perquè va que calli un moment. Sí, és el millor és el jugador que fa millor a l'equip. És el jugador Flick. És l'extensió de Flick al camp. És És el Rafinha. capità. O capitao. Sí, perquè Has els altres dit no estan... capità, has dit capità, però és l'únic és capità que hi ha. Sí, no és el aportat quart res. capità. És l'únic capità que hi ha a la plantilla Bueno, no, actualment. el cinquè és Pedri. En- Ara el Ah, Barça en és té el cinquè. 5. El Barça en té 5. No va estar Eric Garcia amb el braçalet? Sí, ahir? es va vestir el Barcelet, sí. Però perquè es va també van vestir el treure Pedri. braçalet. Llavors Eric Garcia... Però vull dir que és molt significatiu De que ja el crop següent top. sigui Eric Garcia. A mi m'agrada. Sí. Bueno, és que segurament hauria de ser el primer Rafinha, el segon Pedri i el tercer Eric. Segurament. Sí. No parlem de capitans, parlem de l'Atlético. Introdueixo, va. De l'Atlético, no del Barça. Del Barça i de l'Atlético. Vale, introdueixes, Però si portem- però ara em passes la pilota... Votant, un moment. només has de Va, xutar. vinga, presentador. Vinga. Surt del No, a record. veure, que és el partit, crec que ho hem comentat abans, no sé si dins del programa perquè ara m'he oblidat, però que és el millor partit de la temporada del Barça, Ho hem segurament. dit abans. Sí. I a més, el que tu has dit, que era una assignatura pendent que tenia el Barça amb els equips grans. A més, aquest partit és molt important de cara a la Lliga, perquè si guanyava l'Atlético ja perdies el liderat, i ara en canvi et poses a 4 punts de... Liderat, no liderat. És liderat en català. No, crec que és liderat, crec que ho he dit malament. És lideratge. Lideratge, No, és el liderat. Liderat no està ben dit. Liderat jo diria No està ben que dit, no està ben dit. És la Liderato. primera posició. És lideratge. El lideratge, sí. Però que és igual, continua. Deu ser lideratge, sí. Però... Bueno, Liderat és una intentant cosa- equivocar-nos, ho hem Ara dit. estàs a 6 punts reals de l'Atlético i a 4 punts del Madrid, a espera de veure què fa avui. Da igual, en el però- vostre cas ja ho sabreu. Líder. Sí, seràs que ets, líder, el, sí o sí. que ets el líder passi el que passi. I és més fàcil construir com a líder que com a segon havent d'atrapar el Madrid. I a destacar, a no ser que vulgueu comentar alguna cosa prèviament, tots els moments en els quals no hi era Rafinha, no hi era Lamine, no hi era Pedri, i l'equip va aguantar fantàsticament, i aquí és on va destacar, per exemple, Rashford, que potser és els millors 10 minuts que ha tingut Sense a la pilota. temporada. Sense pilota. Sí, Perquè a a veure, I després Newcastle, el a pilota- Newcastle no pots comparar el partit que fa Newcastle amb el d'ahir. Sí. El partit que A fa Newcastle fa un Newcastle puto doblet va amb un Puskas, bueno, un Puskas no, però un No, golaç. no, va joder. ser un golaç. Ahir està molt bé, Però allò també sense va pilota ser... perquè Va fer un doblet amb Puskas. No, però el Newcastle va jugar. Teulet, assistència de si Puskas. Puskas, Garrincha i Serginho. I Cannavaro. Serginho. No, Cannavaro no va poder jugar per unes molèsties. Serginho Dest. Ah, Jairzinho. Serginho. Serginho. A mi van ser els sense 10 minuts pilota que va més ser el millor. que més em van agradar de Rashford en general. Bueno, demostra una evolució cap a positiu d'un jugador que poder no li esperàvem que ja tingués aquesta Que són 10 aquesta minuts, evolució. I També amb pot ser unes que ordres molt simples. El factor de veure que ha tornat Rafinha. Ai, clar, evidentment, no. Potser Ara si ja no, no, segur. ja no em val anar fent cosetes de tant en tant, un Exacte. parell d'accions al partit, sinó que si vull tenir minuts de qualitat, que al final tot jugador vol tenir minuts de qualitat, si vull jugar més de
20 minuts per partit, m'ho haig de començar a currar. És que Rafinha ha estat tornar i posar la polla sobre la taula, ha estat... Vull dir, no hi ha una millor manera de posar-ho, tio. Però pots utilitzar un cop de Mai he polla sobre la acabat taula. d'entendre aquesta frase. Mai ningú ha posat la polla sobre la taula. Bueno, No és un gest de poder. Jordi Wild va dir que va posar una polla sobre la taula. Vale, Jordi Wild és un seva o figura. la seva? Sí. Però tu poses la polla Se la sobre van la comparar taula... amb un tio. No és un gest de poder. Clar, és un gest de dir... saps? Vull dir, Home, depèn. Home, depèn. Tu fiques una polla sobre la taula i la màxima reacció és fica't una polla sobre la taula. Bueno, però No és agafar el telèfon i trucar a la Sí, policia. clar, el 112. A part, et mostres molt vulnerable en aquell moment. En aquell moment estàs molt El guarda vulnerable. Truqueu als bombers. En aquell moment estàs molt vulnerable que algú agafi amb el puny i faci pa. No. Sí, o que Bueno. algú fiqui també la polla sobre la taula Clar. i llavors hi ha una competició de tites. Ja depèn de com és molt vulnerable la situació. Llavors aquí... Poques situacions més vulnerables que aquesta pots trobar-te. Però Alguna hi ha. el que em referia és que Rafinha ha estat arribar i ensenyar qui mana. Perquè, tio, a part el gol que fa Ensenya qui és... posa les polles sobre la taula. Arriba Rafinha que es i li menja totes les ha ensenyat la polla. El menjador de la ciutat esportiva tot ple de polles sobre la taula. Això ho has començat tu i t'arrepentiràs d'haver-ho començat. No, tot el programa durarà. Però em refereixo que Rafinha va arribar ja contra... Va posar un ou. Va fotre dues assistències, tot i que una li molt bé. compten a Lewandowski perquè la toca un moment que no ho acabo d'entendre. I després, aquest partit, és que el gol hem parlat del passe de Pedri i desmarcatge de Rafinha, però a partir d'allà com se'n va doblar, que estava fent un molt bon partit i... no sé, estimo Com molt la Rafinha. posa sobre la taula, No sé, Rafinha. No sé, a mi cada dia és el meu jugador més preferit. És el meu jugador preferit del... Jo des de que ha fet el que ha fet amb el tema de la taula. Se m'ha caigut un ídol. No, jo l'estimo moltíssim. O sigui, transmet tot el que mola, tio. I Sí. és una mica la reflexió de com va ser l'època de Xavi, La redempció, sí. de que molts Redemption. pensaven que Araujo era un central vàlid, que Rafinha era un jugador que No no parlem tenia d'Araujo, nivell pel va, Barça. sisplau. Després parlem. Bueno, sí, Aquí però Parla amb singularitat, Què? Lo de Rafinha pots parlar amb singularitat. Amb tu mateix. Jo pensava que Rafinha no era jugador pel I Barça. jo? Tu pensaves que Rafinha era jugador pel Barça? Sí, Cada home, vinga, va. dia. Mentida. Jo recordo a segon de carrera una discussió entre vosaltres dos, tu dient que seria molt bo pel Barça i tu dient una cosa que tenia raó, que era ara Rafinha sembla que sap regatejar, ojo quan es trobi a la Lliga amb un metre per... Sí, no, i que Pau ens el va vendre molt bé perquè l'havia vist al Leeds, a la que Rafinha portava 10 partits aquí, Pau no parava de dir, jo ja us vaig dir que Rafinha no era jugador pel Barça. Sí, no, és veritat, jo us vaig dir que Rafinha havia de jugar per la dreta. Està jugant per l'esquerra. Correcte, va ser una equivocació. O per dintre, O Però per perquè dintre. el Leeds brillava per la dreta. El Leeds que A descobria... l'Itz es lleva la polla, també? O és una cosa d'aquí? No m'ha arribat info. Jo crec que sí. aquí Són sí. coses Xavi, d'aquí. Són coses d'aquí. Xavi. De Camp Barça. Tu et vull fer una pregunta, que és Bueno, si cuidado, el Barça ha trobat un central esquerrà. Trobar-lo la troba perquè no hi ha més. Però, Però Et diré més. vull dir, diré més. el Barça ja Et té diré nova més. parella de Per centrals. mi ahir el Barça va jugar amb l'11 que hauria de jugar si demà hi hagués una final Uau. de la Champions i tothom estigués sa. Ara mateix, aquesta frase te la vaig dir jo l'any passat. L'únic canvi i que et faig podria fora. fer és És Fermín una i Olmo. liberada. És l'única posició que jo no veig clara. No, Fermín. I no posaria ser De Jong, jo tampoc. Jo no poso a De De Jong Jong. i No. Jo ara I com mateix poso està Fermín Eric? per sobre Olmo Sí. i em quedo mal mig del camp. Com la està resta. Eric, com està Eric, és una no el no, treus, espectacular, no el és una treus. borrada. No. I si algú és molt cabezón amb De Jong, et deixo Gerard Martín i a qui em fumo és a Koundé. És el que t'anava a dir jo. I Jo poso tinc Eric molts de més lateral. dubtes amb Koundé Això pot que... ser, això pot ser. qualsevol altre. No, el que Però va... al mig del Jo camp, amb Dani al mig del Olmo, camp, jo poso abans a Fermín. No, sí, jo això també ho he dit. Eric Pedri, Sí. Eric Pedri funciona, però espectacularment A mi bé. l'únic que em genera dubte que m'agrada Eric com a pivot és si et tornes a trobar un equip com per exemple el Chelsea o qualsevol Que et pressiona equip o el com et va Bayern pressionar. que et pressione moltíssim. A mi em sembla Jugar a que l'esquena... a Eric li Ja, costaria però- jugar d'esquenes, però és és veritat. normal, Però és vull dir. diferent si També jo crec l'acompanya central. Pedri. Aquí està la Aquí cosa. està, Jo crec sí, que sí, contra el Chelsea va quedar molt exposat, també perquè al No seu estava costat Pedri. no hi havia Pedri. Sí, sí, sí. Ja. O sigui, al final Pedri, parlàvem amb Rafinha fa millor a tots. Pedri és també. un jugador que et fa creure que el migcampista És que el té al millor costat jugador del és el Barça. millor jugador. Sí, o sigui, Pedri és capaç de... Em poses a mi al costat i ho faré com el cul. Però poses algú que sàpiga jugar una miqueta a futbol i és que Pedri te'l transforma. O sigui, No, és una que sí, bogeria. és una I borrada. és que Gerard Martín me flipa. Gerard. Em flipa. Jo és amb el que més al·lucino, tio. Sí. O sigui, Sí. ja a la seva posició ho fa una mica bé i deies, joder, quina barbaritat. Jugava al Cornellà i era un paquet. Però és que ara ho fa de central
I, tio, contra l'Atlético, amb Julián, Ahí és el Baena millor i se central puta del mare... Barça. I, tio, No, sí. Ahí ho fa millor que per és que és el que filtra, com filtra els passes, Pensava que tio. havies dit ara és el millor. No, ahí. És una barbaritat. Té els dos fallos que té, però, hòstia, és que tens la sortida de pilota de Covarsí, que és boníssima. Però és que és la mateixa per l'altra esquerra. No és la mateixa. Ahir va ser la mateixa. Però està molt bé. No és la Jo la mateixa. destaco més el dia de l'Alavés, que sí que Sí. et fa el passe a Rafinha, Espectacular, que és el una dia passada i la espectacular. filtrada Però d'Alde. entén-me, amb l'Alavés és més fàcil filtrar passes. A mi el que m'agrada Però és que... la cosa... Perdó, només sí. un moment. No és que sigui la mateixa, és que tu tindre un perfil esquerrà pels davanters és T'obre... molt... O sigui, És et molt fa- més et fa difícil tenir dues pressionar. pàgines en És el lloc mateix d'una. que Íñigo. Íñigo és un central amb un bon tracte de pilota que tu el destacaries Desplaçament, sí, com un tracte jugador no amb una tant. sortida de pilota espectacular. Tampoc, que això es treballa i això és, El això desplaçament és de millor, Diego Martínez era una Això barbaritat, eh? Però un jugador que amb l'esquerra és capaç de filtrar perquè costa més de pressionar. Evidentment. saps? L'altra cosa és, jo estava molt cansat de veure com el Barça, sobretot amb Araujo a la dreta i Covarsí a l'esquerra, És que era un desastre, sempre això, la sortida de pilota era Joan Garcia algun dels centrals, el central al lateral, el lateral al central, el central a l'altre central, i així anar fent una mica en horitzontal. El tenia Covarsí a la dreta, que et dones que en un moment sembla que va passar al lateral I li passa a Olmo. i filtra I li el passe passa a Olmo i Olmo, et genera una ocasió. i amb Gerard Martín El mateix. més del mateix, perquè a part s'atreveix tota l'estona. Va fallar molts passes ahir, però és que no em va És igual. desesperar No, és perquè que- em va flipar. és És que una part gent que de diu, la- és que Lamine Yamal perd moltes pilotes. Bueno, doncs perquè Va, encara, de perdre, vull perquè dir, encara és l'extrem extrem. és de No, i perdre. que també és relatiu. Jo què sé, Gerard Martín falla, no sé si em va fallar 6 o 7 o Però és que te'n fa 8. 40. Però clar, me'n fa 40 de B o 50 de B i 4 d'aquests 50 que me'n fa bé són filtrades. Doncs ja està, ja accepto el risc. I que ara és el moment de provar-ho, o sigui, acaba de començar a jugar de Sí, central, o sigui, que és que és un mèrit provar tant, saps? Que a la pretemporada ja va sortir que Flick l'havia provat, Sí. però partits de central que em porta 3? 3 o 4, sí. No sé No, si porta amb 3 la temporada i va crec fer- que alguns minuts això Sí, de que va tenir després minuts. de Sueltos i canvis coses de així. posicions Però eren això, defensa de jugar. 3 perquè Koundé tancava molt més. O sigui, no va ser central de 2. I jo el que Mai. més flipo és... sí que és veritat que de lateral va donar el callo defensivament, contra Dumfries, contra l'Inter ho va fer molt bé, però hòstia, imaginar-te que aquest tio pot ser un central contundent, amb una capacitat barbaritat. de... I que planta, joder, Sí, vull sí, dir, sí, és que... alt. Ahir menys la jugada contra increïble. Juliano, que li va per un Sí, pèl sí, de sí, res sí, que sí. no arriba millor a la Sí, bola, sí, sí. és que després va ser un espectacle. Sí. I jo vull parlar No, d'un és- nom que no... Ja l'hem començat a normalitzar i tal, però ahir va fer un partidàs que no ho sembla, però... Joan Garcia. Joan Garcia. Sí, és La que el, treu fet, és- el fet de que surti t'evita remats a l'àrea petita que es podrien ser paradons, però és que no cal fer-los Els perquè corners, surt. el córner no el Sí, generen el res. que feia Ter No, Stegen, si està Joan ara Garcia. és molt oportunista, però el que feia Ter Stegen és no sortir, llavors li marcaven gols o feia parades estratosfèriques, que dius, quin paradón? No cal fer aquest paradón Ja. si surts i l'agafes. Sí, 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 I és sí. el que fa Joan Garcia. I la sortida de pilota, tio. I té un timing, o sigui, És calcula les sortides com un puto Sí, sí. 10, o sigui, és un porter... No se li escape ni una, tio. És un I si porter- se li escape, sap com fer-ho perquè se li escape i la pilota no se li quedi als posts del davanter. I el partit de l'Alavés el guanya ell, perquè el gol de fa- la sí, Unió sí, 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 el 2-1 sí, ve sí, d'una sí, parada sí. Per mi va ser el estratosfèrica millor de Genio l'equip, top. per mi va ser el millor de l'equip. I un ahir altre va que jugar també- superbé, també. Que també s'està parlant poc, però crec que va començar més peix, però ara està molt millor, és Valde. És a dir, Porta tot tres el que partits. t'està tot Però el que t'està Chelsea, portant Alavés, Valde. i ahir- I jo crec que també va relacionat amb el que ha dit Max, que Del és Rafinha. la tornada 100%. de Rafinha Però es va que notar moltíssim. Valde És el tingui carril, sí, tot sí. el carril Es va notar i moltíssim, després que tio. Valde és un jugador que defensivament pateix més. Si té Rashford davant, Rashford, pues, la seva naturalesa no és defensar, però si té Rafinha, que a sobre Ni l'ajuda... entrar per dintre. O sigui... I llavors és que va més és- agressiu, també. I va més agressiu, i és el que també transmet Rafinha, tornem al mateix. Si tu veus que Rafinha, un tio que l'any passat es casca 30 gols, 20 assistències, és el quart capità, que ha estat quart o cinquè a la pilota d'or, es tira per donar-se un cop de cap contra la paret, tu diràs, hòstia, si ho fa aquest tio, com no ho vaig a fer jo? Ahir encara hi havia moments que Rafinha es tirava molt i l'equip no el seguia, però jo crec que és un punt d'inflexió. Vull dir, si tu veus que el teu capità està corrent, tu vas darrere. I per va molt estar que molt sigui bé Lamine Yamal. perquè va deixar molt clar, va fer-ho d'una manera Rafinha que va quedar molt clar a dues jugades seguides qui va ser qui havia fallat a la pressió. I a mi em Olmo. sembla molt Olmo. bé que exposis Olmo i en un altre Lamin. Vale, En una la mina ahir va Lamine córrer, Sí, va córrer va córrer. bastant. O sigui, va córrer tothom ahir, Partits realment, grans, és que- Lamine Yamal es nota que diu, aquí m'ha estat mirant més gent. La I, mina Yamal ahir va córrer. I tampoc va ser el millor partit de la mina en Els primers 30 minuts va jugar Però molt va bé, estar eh? bé. Saps Sí. què? No, Sí. Els dos passes que arribava fa. Hanko, que tothom, hòstia, que bé està Hanko, que bé... Se'l va, Hi ha un parell o tres de trajes que li fa a mesura. Lamine Però Yamal, és que la és mina una arriba a un punt que bogeria. ara li I exigim els que sigui laterals- Leo Messi. El partit d'ahir de la mina és bo. Hi ha un És moment molt que bon partit. Lamine sempre, Bueno, però- sempre sap trobar aquesta jugada que ell està davant del lateral, que només li deixa la línia de banda i hi ha un munt d'espai a l'esquena de I va defensa. fer un parell no de li parets. treuen mai. No Va li fer un treuen parell de Dos o tres parets amb d'exteriors, Dro no, i i dos o tres- Koundé i Fot un passos parell de exteriors. passes Dro, els exteriors. minuts que va tenir espectacular. Molt bé, Dro, molt bé. molt bé. Va entrar molt bé, És Dro. que ahir I- tots són bones notícies, tio. Sí.
Sí, jo crec que Caçador també va jugar bastant bé, l'únic... intens, que és el que es demana. Caçador va haver un moment que va entrar de mitja punta Bueno, és que a mitja- per pressionar, Amb bàsicament. Christensen, Es va acabar el Caçador. partit amb draw, Christensen, Caçador... No Que sé. Caçador estava de mitja punta. De mitja Sí, sí, punta. Sí, que estava... Va obrir una que contra estava- que eren Rashford i Caçador combinant a Què dalt. va dir? Que va haver de sortir a posar collons? A posar collons. A mi l'únic punt, entre cometes, negatiu del partit d'ahir és que em sembla que en defensa i la línia encara no estàs prou sòlid i És prou... veritat que el gol que et fan... Però és... Si vas canviar la defensa cada jornada és normal. No, i te vaig dir una cosa, és S'ha cert d'establir- que l'any passat això ho firmàvem. Vull dir, sabíem que Guanyes 3-1. correcte, guanyes 3-1 i li deixes moltes ocasions a un 1 Falles contra un penal. 1 contra Chesney o contra ara Joan Garcia. Oblak et treu una... Bueno, una mà. jo és dels penals pitjors tirats que he vist a la meva vida. Sergio Ramos i aquest. Ho van dir que ha fallat 2 dels últims 3. Sí. El de que això és Sevilla. una pregunta que jo us volia dir, que era, creieu que s'ha de canviar Sí. ja Jo crec... No, jo crec que- Rafinha, Jo ha de crec que xutar canviarà. Rafinha. Jo crec que a partir d'aquest partit canviarà. Pues que ho decidirà ell, Sí, és jo un crec. 1 de 3. Jo crec que no, jo crec que no. Va fallar Jo- contra el Sevilla, va marcar contra el Tema Celta de- i ara em va sap fallar greu. contra l'Atlètic de Madrid. Que Em contra sap el greu, Celta pot ser que Lewandowski quasi té una li parin. estatura que, No recordo, la que veritat. m'és igual que hagi fallat, que estigui malament últimament, em sembla que no pots fer que el teu un nou titular. És que és saps molt que heavy, treure-li els penals. Exacte, el Sí, nou titular que l'any però passat no, o sigui, va fer la jo no temporada entenc. que va fer i que va ser Però l'important vale que que va el ser. Tu futbol ja- necessites bé. Però Max, una cosa, jo Vale crec que hi ha moltes jerarquies i molt tal, però tio, si tu veus Sí. que un jugador no marca El- penals, jo crec fes-ho de Rafinha, ell que mateix, pot però jo crec que el mateix Quan- Lewandowski ho entendria Que perfectament. jo vaig veure algú que deia, quan Sí. Messi va passar una època que va fallar 3 o 4 penals El xutar de tots. seguidets, Però Messi... clar, però tu creus que Lewandowski amb tot el bagatge que porta ara fallar 2 penals li afectarà? No, Jo, però que, pot tio, fer, Messi és el que que- feia, Messi no Bueno, tirava a de ell potser no li penals. afecta, però com segueixi fallant... No, a mi em va afectar. Vale. A mi m'afecta. Vale, doncs ja està. Messi no Jo tirava no, de però penals, per el que l'equip ell és millor feia tenir-lo... era delegar, en plan, pues, si ell no es veia per tirar, li Sí, donava quan, Suárez, però li era donava Messi, Neymar. però era Messi. Era Messi, que encara que Però Robert no Lewandowski comparem com a Messi líder amb de la història, Lewandowski, tio. a dins del Barça no vale. és tant, no té aquesta Hòstia, és que no es jerarquia. pot comparar res amb res. Messi A Messi no. Sobretot en jerarquia al Barça, és així. Si Messi fitxava jugadors com no ha de Però a veure, decidir no fitxar entrem penals. en un Aquí va debat fitxar de Messi. jerarquies entre Messi i Lewandowski. Ah, però a mi sí. m'agrada- Home, a mi em però si sembla estem que- comparant-los... Amb el girondins de Bordeus per fitxar. No se't sent, Sí, per Malcolm. No se'm sent? No, És clar, que si parles estava... de- No, pues, era una No, conversa però paral·lela. Un dia podríem fer un debat així, sense parlar al micro. Els micros apuntant cap al mig. Ho fem bastant Els sovint. teus primers 50 programes són exactament això. Hola. Així, qui? Pau Osorio. Entrevista doble Max Bosch. No, si dic alguna em diràs qui t'ha preguntat. Podem cuidar el convidat, sisplau, Sí, una sí, mica? No, Que l'estem A faltant veure. al respecte. Feia 2 veure, dies que no però- venia. Se'm va ingressar la nòmina. Per mi hauria de xutar de Gerard Martín, bàsicament, el penal. Per mi Mascherano. Oh. Tindre'l com un penalti presidente. Deu ser el jugador amb més efectivitat de la història dels penals. Segurament n'hi ha Ho deu més, 100%. però n'hi haurà algun que tindrà 2 de 2. Clar, i llavors et guanya. Ah, no és veritat. Aquí I Matié té un 100% en faltes. No és Amb el veritat. Barça. Amb el Barça. No és El Barça. veritat. No és veritat. Amb el Barça, sí. Va, marcar, va Matié. xutar una, va marcar una, a Copa, Exacte. contra Huesca. No ha jugat cap més? Elche, no era Elche? Elche o Huesca. Elche. Pues va marcar aquella i ja està. 3-0. No sé si després a la setmana que ve, Ah. a la setmana següent un parell La setmana que ve. després, es Bueno, torna a 50% xutar. segueix sent una locura. La setmana que ve xuta, la setmana que ve. Matié, falta A veure, que us volia comentar. Com mola la Sabeu quan tu estàs molt malament i et diuen Ara. surts de festa els teus amics i tu dius no, que estic malament i tal, i aquella Mai festa he dit això. és molt bona i tots surten molt contents i et quedes tu que dius oh, Estàs potser- projectant Estàs alguna projectant. Si ara estàs a punt de Max, estàs convidat a venir a Polo, que he vist en vídeo. Estàs projectant Doncs Araujo es va trobar una... No, però tractem-ho amb Sí, més tot- tacte, sisplau. Sí. tio. No, farà bromes. Que no ens escoltarà ningú que tingui a veure amb Araujo, No, però... a més he de rectificar Però un vaya, sí. comentari de l'últim programa. Ara, Araujo ha estat baixa per problemes de salut mental provocades Per l'Orsay. per les dures crítiques, Pel Max. els comentaris d'Instagram, els No, a insults. Instagram no, perquè No, jo vaig perquè- anar a clitxar-lo. No em va deixar insultar-lo. Tota la quantitat d'odi que ha rebut, en aquest sentit, jo estava molt encalent l'últim programa i em disculpo per haver-li dit que és un puto gilipolles. Mira a càmera. Ara, I dic com Ronald. Ronald McDonald. Coma. No li diguis No, McDonald, que està tu, fotut. tu em dictes, tu em dictes. Ronald. Mira a càmera. I demana-li perdó. Ronald. Perdó per dir-te No, va, sisplau, puto ho gilipolles. estem tractant. Jo crec que està molt bé, ara fora conyes, que un jugador de la No, talla no, d'Araujo sí, 100%. reconegui per fi És com a important. lesió
un problema de salut mental. Correcte. Crec que és Claro. molt important i un exemple molt important. Jo el que em penso és que... És un gest que pot ajudar altres No, futbolistes. ajudarà segur. I Aitana Bonmatí, ahir, aprofitant el post de lo de la tíbia, que ara parlarem, o Peroné, va dir alguna cosa així com que els últims mesos ja no estava disfrutant del futbol i que no sé què. Vull dir, també va tractar una mica el tema aquest i jo crec que està molt bé que figures Està com molt aquestes bé. Sí. Molt bé. donin visibilitat a problemes reals que són la salut Jo mental. que sí que penso és que en el futbol hi ha un problema i és que Hi ha diversos, quan un jugador està de baixa, sempre s'ha de saber el per què. Tu en una feina no ha de saber ningú per què estàs de Veus, baixa. jo aquí estic en contra. No, vull dir, però T'has a nivell de al drets final laborals... sí, però són figures públiques, llavors tu tampoc podries, per aquesta regla de 3, tu no podries saber que Pedri té un trencament del lligament. I també No, perquè sí, és sí, secret, són I figures preguntes, per i què són porta 4 treballadors- mesos Pedri tocant-se la bolla? Doncs Perquè Són perquè figures jugant al públiques, FIFA. però igualment són figures públiques que viuen de la seva forma física també, saps què et dic? No, I sí, viuen però- del seu estat físic també, és normal Però que sàpiga em sembla com curiós estan. que és una feina on tot el món té dret a saber per què estàs de baixa. Sí, però bueno. veus, per exemple, en aquest cas, a mi em sembla que és important que sàpiga que Araujo està de baixa per salut mental, perquè, repeteixo, No, sí, pot sí. ser un precedent important perquè no tornin a passar casos com el d'Iniesta, que hagi de jugar un any fent una putíssima merda. I els milers de casos que no sabem que deuen existir, cada saps? temporada, cada André vestidor... Gómez mateix, aquí al Barça ho va patir. Sí, És veritat. i també és per fer una reflexió d'aquesta, que ara és veritat que pues, parla així a toro passado, però fins a quin punt l'aficionat li ha d'exigir a un futbolista, A saps? un capità. Sí, però... A mi em sembla que està bé Hem de enfadar-se convertir- i està bé exigir, Jo però crec no que està sí, bé jo crec que sí. insultar. Jo, editant el programa, Insultar, no. o sigui, quan estava fent aquesta frase aniré posant clips del Pau del programa passat, allà entremig. No hi era. No, però- Missatges teus. Lo que passi a casa de cadascú. Pitjor. Portes endins i hi ha un Me món. portes endins? Bueno. Bueno, No digueu mai aquesta frase. si us sembla... sí, para, va. Si us sembla bé, però hem de parlar d'una cosa i sobretot entonar un puta Espanya. Catalunya serà comunista o no serà? Tot això és perquè, companys, ens hem afat... Ha declarat la república! Ha tornat! Ha tornat, Som la república! Ho sabia, iaio! Ha tornat a passar. Tarradellas, fes-ho. Ja ho ha el de les comentat. El de la pizza. Tinc molta gana. Catalans ja he arribat. Tinc gana. El Pau ja ho ha comentat, però l'estat espanyol li ha rebentat Però no. al Peroné a Aitana Bonmatí. Per mi s'acaba d'obrir la Guerra Civil 2. La pel·lícula. Catalunya és personal. La Guerra Civil 2, dos punts. La El regreso. Catalunya contraataca. No, fora conyes. Heavy que Espanya es carregui tants. catalans. Tants ídols catalans. Joder, Gavi, Fermín, Una baixa Lluís més, Companys. Lluís Companys, A la repressió. Sunyol. No, entre el 36 i el 39 se'n van carregar uns quants. Bueno, sí, però... I més. I més. I bé, sí. I més. A veure, Per quan té? He vist... Les víctimes de la guerra. 4 o 5 mesos, no? visca He la llegit. canadenca. Què? 4 o 5 5 mesos. 5 mesos. He llegit avui a un rotatiu, Ai. a un diari, que... A un tabloide? A un tabloide. Que arribaria com a màxim tabloide, a la tornada de les semifinals de la Champions League que es disputen el 2 de maig. Uau. Clar, perquè si ve de tornar a finals d'abril, doncs sí, això, més o menys. Sí, no? Pues si no a curte plaços, vull dir, és que podés perdre la final de la Champions. Sí. Si és que ja arribem, que també anem... Bueno, pensa en Que llavors serà perdria tot el Barça si no arribem. No, clar, No, llavors clar. Clàudia Pina també s'ha... I- I Alexia. I Alexia i I tu. Irene Paredes. Jo me'l perdré passi el que passi. Vull dir, a no què? ser que arribem i jo tinguis diners per I et transvesteixis. anar allà. Què és això, tio? Bueno, transvesteixis. Primer de tot, no? Ah, vale, pensava que deies jugant.
Dic jugant no crec que... Bueno, No, i encara que em encara que em transvestís, jo crec que no tindria nivell per jugar una final de la No, i tampoc Champions. podries Perquè ets dolent. hauries de transicionar, no transvestir-te. Exacte, Correcte. m'he equivocat. A part en aquest cas seria simplement fer-me una cua i posar-me l'equipació del Barça. No, m'he equivocat a veure, i el més important és que no podies jugar perquè ets dolent com la gana. Sí. Tampoc faria falta lo de la cua. Ara que ho estic pensant, no és necessari fer una cua per ser noia. Anem a... Canviem de tema. Només faria falta que et vestissis de rosa i ja està. Foldràs, dic. A la mínima. T'has de pintar els llavis i tu parles. A jugar un partit de futbol amb el River. Bueno, A veure, Paròdia, No. Increïble com s'han dit tres coses i cadascuna ha sigut pitjor que l'anterior. Hem parlat 15 segons del Perón i l'Aitana i ja està. A veure, Arnau, sisplau, passem a parlar del Betis-Barça amb què va passar amb Biel Macià. Què va passar amb Biel Macià? Sí, Biel. Messi busca alguna passada, la té per Rakitic, des d'aquí tira la zona de penal, li torna la pilota a Messi, que la pica, gol! Aplaudiments! Fes-te Pau López, fes-te Pau López. El Benito Villamarín rendeix a l'esquerra màgica de Leo Messi. Vale. És un gol de Piqué. Doncs podria haver parlat És un gol de traca. del debut de Lamine Yamal al Camp Nou contra el Betis, del debut de Covarsí Amb al el Benito 41. Villamarín, també. Sí, va ser el Betis? Sí. Va ser Betis? Contra el Betis, va ser Betis. Bueno, no, el debut de fet va Però- ser a Copa, de Covarsí. Bueno, No serà l'Arbastre? Vale, però a Lliga, bueno, Sí, coneixeu? exacte, tu... Vale. És calleu la puta boca. Però no podia destacar una altra cosa que no fos un dels millors gols de la carrera de Messi, De Lionel, sí. que és una vaselina des de fora de l'àrea, segurament tots sabeu quin és, i per tant és el que he portat avui en el que va passar amb el Messi. Era una època en què recordo que tenia la sensació durant molts partits que al Barça li costava molt fer un gol. Era Messi sol aquell any, I- sí, és el 2019, i- és Messi sol. Aquell partit crec Messi que em Jordi vaig Alba desesperar tornant-li una parets. mica. Em vaig desesperar una mica, O crec. sigui, va aquell fotre un partit. hat-trick i va marcar Suárez, Max. No, Va guanyar 4-1. no. Vam guanyar 4-1. Sí. Doncs m'he confós de partit. Segur! És No, el mateix. aquest és el És de... el ma- és el hi ha ma- un altre que li l'any fa el següent, Canyo crec, o Guardado. l'anterior, que el Barça guanya 2-3 patint. Sí, Jo algo crec que així. el 4-1 aquell també és l'any aquell que li fa aquella jugada a Guardado, que li fa un canyo, que surt Sí. des de darrere, que després va... I quin va ser l'any en què els van robar contra el Betis, que van perdre la 2017. Lliga? 2016, podria haver 2016. portat això, 2016. Era 2015, 2016. No, 16-17. La 15-16 guanyava la Lliga. És veritat. Sí, sí, Hòstia, el podria haver 17. portat És la això, tio. 16-17 perquè és Betis, València. I amb aquell... És una locura, la imatge és una 60 barra... I aquell gol va Debut, significar diria. la Lliga pel Madrid. Sí, però Boníssim. el mateix any va haver-hi la del València, també. Sí, no, Que és la de Neto. però Sí, allò és jo el crec- següent. jo crec És que que és el perdem següent. una Lliga Jo per diria que això, és el eh? següent. Jo crec que és el mateix any. Neto la 17 no està al Barça, eh? No, Neto al No, València. Neto al jo València. diria És la que se la és el traga. que és amb Valverde, ja. Neto Murara. Que Messi li diu, siempre nos hacéis lo mismo, i l'àrbit li diu, És difícil, Messi. no, son muy distintas, Leo, son muy Pot distintas. ser, és la mateixa. És literalment la mateixa jugada. Una va al porter i l'altra de dins i l'altra al defensa. Pues que entre mig metre o... 60 centímetres, van dir al xiringuito mentre tots es partien la polla. La garrafinya que es posa a la taula. Sí, dona la volta a tota la taula aquesta. 60 centímetres. Algú sap com va el Betis, Lliga, com està El listant Xavi és la el típic que ho temporada? sap. Sí, o sigui, no. Crec Mikel que ho Pablo sap. Fornals Està cinquè el Betis. Venen de guanyar el derbi de Sevilla. El derbi. La cosa és, no es està Isco. va activar el protocol de llançament Sí. d'objectes, no? sí. A veure, Si no, no és un derbi. Marc Bartra li va treure la pilota a un jugador del Sevilla. Dos I vegades, primer ho va fer Nathan i després va anar a la Bartra. grada dels Viris Norte i va començar a fer... Nathan, va ser No, i Nathan. va després ser Bartra. Bartra. El primer va ser Van ser Nathan. dos, Primer van ser fa dos. Nathan i no. després ho fa Quan comencen a Bartra. tirar més objectes és amb Sí, sí, Bartra. sí. Però, I va què ser està, la què cara. passa, que estàs justificant que es llancin objectes? Sí, ho estàs fent, no ho estàs fent, ho estàs fent. No, Estàs fent, bueno, Has bueno, posat- bueno. has posat el focus Està, sobre el jugador. està malament que es faci, però si no veus pols no vagis a l'era? Exacte. Això és el que vols dir? Pot ser. O sigui, tu coneixes... No pot, o sigui...
És futbol, tio, és futbol, és violència als estadis. No, però tu com a Bartra ja saps el que hi ha. És un derbi, joder, que això és el bonic dels derbis, que es tirin metxeros i coses d'aquestes. A mi els clàssics també m'agrada, quan se tiraven metxeros. És el puntillo del futbol, ja està, no passa res. Si ningú ha pres mal, ja està. Si pres mal, doncs mira. Però estàs d'acord amb el protocol? A Malen li van obrir el cap a l'Europa League. I Joan Jordan... No, però això va ser una simulació. Sí, però no, Joan Jordan em cau molt malament, és igual. Vale, llavors està justificat. És de l'Espanyol. No, pues a veure, parlant del Betis, van cinquens, no hi ha Isco, que el va lesionar amb Rabat. I tampoc està amb Rabat. Tampoc està amb Rabat, que va lesionar Isco i es va lesionar ell mateix. Sí, a la mateixa jugada. Tu has vist la jugada? Sí, però pensava que només s'havia lesionat Isco. Els dos. Quina barbaritat. I sí que torna és Antoni, que no va estar tampoc al derbi per la... Sí que va estar. Sí, va baixar. Sí, va estar, però no jugant. Va veure els palcos. Ah, sí, dale. Insultant-se amb els seguidors de Sevilla. Li van tirar coses també des d'allà, Però, veus, si hi ha un vidre davant se pot tirar coses? Sí. No li faràs mal. Que el Barça, si guanya, li dona la possibilitat a l'Espanyol de posar-se cinquè. Me la pela. Hem de perdre. O sigui... No, està bé. A veure, és a Betis. A Betis, és a Betis. A la Cartoixa. És a Real. A la Cartuja, exacte. Hòstia, jo diem Benito Villamarín, és veritat que és la Cartuja. Bueno, es diu Benito Villamarín al camp del Betis, però està... Sí, estan jugant a la Cartuja. Xavi, carinyo, no parla al micro. Diuen que és la... Diuen que l'ambient és potent, A la Cartuja, potentíssim. Home, No, que l'estan omplint. No hi ha estat. Que l'estan omplint molt, estan ficant a 60.000 persones. Jo, que he estat al Benito Villamarín, puc dir que l'ambient al Benito era espectacular. Sí, això sí. El Benito No, sí, però el que es Benito veu que era molt guai. a la Cartuja estan incentivant a que vagi la gent i estan ficant a 60.000 persones a l'estadi. És un bon estadi, la Cartuja. Per més que l'omplis, al Montjuïc ja passava. A vegades omplies el Montjuïc perquè era un clàssic i el fet de que estiguis tan lluny del camp... L'últim partit del Barça a la Cartuja, l'últim partit del Barça a la Cartuja... Va guanyar. Vam guanyar una Copa del Rei. Correcte, 2-3 amb un gol de Koundé, l'última assistència de Modric a Espanya. Molt bon gol de Koundé, Molt. L'últim? si us sembla, però... Voleu fer una porra així, tontorrona? Sí, va, Vale. ràpid. Vinga, va, començo jo. Jo dic un 1-3. Va, igual que... Anava a dir 3 jo també. 1-3 per al Barça, no? 1-4. 2-3. 0-2. 1-2. Molt bé. I jo diré una cosa, que no l'he dit a la tertúlia, però la vull dir ara. Creieu que el partit del... Encara estem en tertúlia. Vale. El partit del Chelsea pot haver sigut un punt d'inflexió molt heavy? Evidentment. Espero que ho hagi estat. Si no ho és, malament rai. Si no ho és, De moment ho està sent, Sí. Sí, pot De ser. moment, 2 partits sense... El dia de l'Alavés no jugues tan bé. És la pitjor derrota Bueno, des de que Flick està a la banqueta, segur. Segurament. En quant a imatge, Sí, a sí, veure, en quant a dolor, no. En quant a dolor, no. No. En quant a imatge, No, segurament sí, però... és el partit on tu més dius no Clar. tenim cap mena Soc d'opció. Però és inferior molt- al rival. A mi em sembla molt més, entenent que fa molt més mal l'Inter, per exemple. Evidentment. És més dolorosa, si tu pares a pensar, quan tu dones mala imatge, que un Inter que et quedes a les portes. Fa més mal al moment, però la recordes amb menys dolor. De donar mala imatge, Evidentment. mala imatge el dia del Chelsea és el més dur des de que va arribar. Parlant de Champions, Parlant Sí, de jo Chelsea, volia introduir abans. Anem a escoltar la Passem música. la música de Champions, sisplau. Aquest podcast ja sembla un ràdio caser. Bé, com ha dit el Pau al repàs setmanal, el Barça té una venjança pendent Yes. contra l'Eintracht de Frankfurt, que serà Frankfurt. al Camp Nou. I esperem que aquest cop no s'ompli de guiris. No s'omplirà, no. no, de Guiris s'omplirà. Sí, de Guiris segur. Que no portin la samarreta de l'Eintracht, si pot ser. Si pot ser. Com... Com va l'Eintracht? Sí. 4 punts només. Champions. No, clar. Sí, no, ara estem mirant la Bundesliga. Perquè el Barça juga a la Bundesliga ara. No, l'Eintracht porta... L'Eintracht sí que juga a la Sí, Bundesliga. i a mi que m'importa la Bundesliga, si estem jugant la L'Eintracht Champions. ha guanyat un partit, n'ha empatat un, n'ha perdut 3, 7 gols a favor, 14 en contra. És partit, encara que Banda. és molt important pel Barça guanyar. O sigui, jo crec que el Barça sí o sí s'ha d'obligar a fer aquests 9 de 9. Sí. Sí. Perquè es diu, no, si fa 9 de 9 entrarà segur entre els 8 primers. Jo no ho tinc tan clar. no jo té crec per què, que però és aquest any estarà necessari. més car, jo crec que l'any anterior. Jo ho veig molt complicat entrar entre els Jo també ho primeros veig aquest molt, any, però com a mínim fes un 9 de 9 que obligui acabar bé. a tots els que estan per davant teu, els has d'obligar I que fas hagin de guanyar. l'eliminatòria contra un fàcil i guanyes més milions. Stonks. Crec que no guanyes més milions. No, guanyes els mateixos. Sí, De de fet, No, crec que de fet fet guanyes menys. Sí, clar, perquè cada cada partit partit no segon. No tindria cap Sí. sentit. A veure, ara Sou mateix uns el Barça, amargats, de veritat, el Barça té 7 punts
la classificació directa la marca l'Sporting Club de Portugal amb 10, és a dir, estàs a tan sols 3 punts. Si fas un 9 de 9, pot ser l'any passat amb 16 punts, que és dels que pot arribar a aconseguir el Barça, s'entrava directament entre els 8 primers, però la cosa és el que hem anat dient aquí al podcast. Quins partits ens queden? Ens queda ara contra l'Eintracht, al camp de l'Estrella Roja i a casa contra el Copenhague. Clar, hauria de ser un 9 de 9. S'ha de pixar la cara a tots. L'empat contra l'Estrella Roja es veu d'aquí a Cancún. Encara que haguéssim fet... És que has d'anar al Pequeño Maracanà, sempre complicat. Encara que haguéssim de... que féssim un 9 de 9, però... Allà Covarsís va obrir la galta. Jo veuria aquesta fase de lligueta... Perdó. Jo veuria aquesta fase de lligueta, tot i això, com un suspens del Barça. Perquè els 2 exàmens que has tingut els has fallat i tal... Encara no ha acabat, però sí, puc comprar. Encara que guanyéssim per mi, el dia del PSG fas un bon partit, o sigui, no puc posar... Fas una bona primera part. Una bona primera part, però no suspenc el partit amb un 3. No, amb un 3 no, però un 4 i mig sí. O un 5. Aviam, és un partit jugant contra el millor equip del món. I que va d'una jugada al partit, o sigui, el partit te'l defineix una jugada, que és quan et marquen el gol. La resta del partit és bo. Acabes de descobrir que el futbol va de jugades i de gols, tio. Benvingut al futbol. Sí, gilipolles. Bienvenido al futbol. Però llavors no pots dir que el partit és dolent. Per mi jo crec que coincidireu que el partit és molt pitjor contra el Bruges que contra... Molt pitjor. Evidentment. I contra el Chelsea ni parlar-ne. Bruges i Chelsea són els 2 partits dolents. O sigui, perdre contra el PSG a fase de grups és una cosa que podies contemplar. I a l'últim minut, doncs és normal. Bueno, i també s'ha de valorar la progressió de l'alumne com quan anaves a classe. Si tu suspens 2 exàmens importants, però acabes bé, doncs on sí, va. Vale, però jo a francès, per exemple, vaig suspendre tots els... francès? Jo a francès, per exemple, vaig suspendre tots els exàmens i perquè aprovés em van posar com a examen final un examen on 5 punts eren de dir comment tu t'appelles? Je m'appelle Samuel. Que gaig tu on tu habit i aquestes coses. Però perquè et van veure cara de tonto. Perquè estem parlant del teu examen de francès. No. L'heu d'ús de dir... Encara no entens la similitud. I si se Ho estic dient perquè els exàmens que realment significaven, em podien dir quin era el meu nivell de francès, els vaig suspendre. Però vas acabar provant. I llavors vaig acabar provant perquè la resta m'ho van posar facilitat. Dit això, és només la fase de lligueta. El PSG l'any passat va suspendre la fase de lligueta. Max, també. si el Barça queda entre els 8 primers després de guanyar els 3 partits que ens queden, tu dius que és un suspès? Crec que en el global a mi em sembla un suspès perquè els partits en els quals et proves el teu nivell real contra equips de la mateixa talla els has perdut, però no em sembla molt greu. No em sembla molt greu. Senteixen fer tonteries, espera. Adéu. A veure, per mi el més important, guanyar, donar continuïtat al que has mostrat les últimes setmanes, de que comences a jugar una mica semblant a com estaves l'any passat, de fer el partit contra l'Atlético, ja ho hem dit, és el millor partit del que portem de temporada, i plantar-te amb 10 punts i això anar esperant que els teus rivals que van per davant teu vagin punxant. Segur que hi ha, no em sé els duels, però segur que si tu vas 18, no, pitjor de 18è vas. Però bueno, jo crec que tampoc... Si vas 18è, segur que és gent de davant teu jugant entre ells. Sí, tampoc l'objectiu jo crec que quan sigui mirar, vale, quedem entre els 8 primers, perquè realment, o sigui, ja ho va demostrar-ho el PSG l'any passat, que no fa falta quedar entre els 8 primers per avançar a la Champions. Sí, al final que la ronda... És més recuperar sensacions de dir... Correcte, i la ronda de playoff, la Champions, té això que és anada i tornada, vull dir, tens molt marge d'error contra un equip bastant inferior, a mi no em preocupa gens anar a la fase. A mi tampoc gens. Però és el fet que en un tram de temporada on ja començaràs a Copa del Rei, Champions i Lliga, doncs tenir aquelles 2 setmanetes netes, però bueno. Setmanetes. Setmaneta neta. Si us sembla, passem a les seccions, que ja portem 43 minuts de tertúlia, més o menys. Passem a la secció de Pau Osorio. No. S'acabi la intro. Hola a tothom, soc Pau Osorio. Gràcies per acompanyar-nos. L'any 1999, Lutz Pamphstil gaudia de la seva vida com a porter del Gaylord United d'Indonèsia. El jove porter de 26 anys, que ja havia jugat en 10 clubs, no s'hi va estar ni un any al país, però va deixar marca amb les autoritats locals. Què va fer en Lutz? Com aquell cas el va dur a protagonitzar una de les carreres més boges de la història. Intentarem posar llum a la foscor. Comencem. Et surt bé l'accent lleidatà. Ara, perquè l'està remarcant l'accent lleidatà. Sí, és com una cosa molt racista cap a mi mateix. Saltem al gener de 2001.
En Lutz, qui gaudia d'una plàcida vida a la ciutat-estat situada al cor del sud-est asiàtic, és detingut per la policia. Què havia fet en Lutz? Com un porter alemà acaba a una presó de Singapur? De què se l'acusava? Moltes preguntes i, de moment, poques respostes. El cas és que, sense saber massa bé què passava, en Lutz és acusat d'amanyar partits. La Polri, cos de policia de Singapur, no titubeja i amb una velocitat sense precedents se'l declara culpable d'acceptar 3 pagaments de $7.000 singapuresos cada un, provenent d'un amanyador de partits que volia apostar als partits del Geylang United. D'aquesta forma, en Lutz és declarat a 5 mesos de presó. A la garjola. Així i tot, després de 101 dies, va ser alliberat per manca de proves. Sembla ser que la investigació la va dur a terme un guàrdia civil. Anys després, en Lutz explicaria així la seva experiència. Veu recreada. Quan et despertes i estàs estirat al costat d'assassins i violadors sense raspall de dents i sense paper higiènic, et fa revaluar la vida que tenies abans. Quedeu-vos amb el fet de revaluar la vida, que serà clau més endavant. Com podeu veure, aquella experiència va canviar la vida d'un porter que ja venia tronat de fàbrica. A partir d'aquí, en Lutz comença una fugida cap endavant, una competició contra la mateixa bogeria que comença amb una carrera inversemblant. Primer de tot, repassem números, doncs l'alemà és l'únic jugador que ha jugat a totes les confederacions del món. Al llarg de 21 anys va jugar en 25 clubs a 6 continents diferents. Hòstia, el loco. Clar, l'avió. Viatge. Quan parlem de Lutz Pfannstiel, no només parlem d'un exconvicte singapurès, també d'una persona que ha jugat amb forces sobrenaturals i ha tornat del més enllà. Bàsicament, un funambulista que ha burlat la mort sobre un terreny de joc. 2 anys i mig després de fugir a Singapur, semblava que se li havia perdut el rastre, però en Lutz va tornar a aparèixer després que el matessin mentre jugava al Bradford Park Avenue, de 7ª divisió anglesa. El responsable, Clayton Donaldson, nascut a Bradford i davanter del Harrogate Town, que en una pilota dividida va topar amb ell, col·lapsant-li així els pulmons i aturant-li el sistema nerviós. En Lutz va arribar a ser declarat clínicament mort fins a 3 vegades. Així i tot, com si d'un miracle es tractés, Ray Killick, fisioterapeuta del Bradford, va reanimar-lo amb la respiració boca a boca. Una setmana més tard de morir 3 cops, el porter tornava a ser titular amb el seu equip. A casa està dement? Es preguntaran vostès. No, només és porter. Altra vegada. Segueix volant. Després de morir 3 cops, en Lutz torna a agafar l'avió i marxa a Nova Zelanda, concretament al Dunedin Technical. Allà, en Lutz va perdre el rumb de la seva vida i després de passar per la presó i morir, va perdre la xaveta. Quasi, amb els vidres quedeu-vos. Vale. Un dia, tornant de casa de l'entrenament, en Lutz va descobrir que li faltava roba, la PlayStation i una cartera. Això sí que no. Compte amb la roba perquè serà important més endavant. Ple de fúria, en Lutz es pren la venjança per la seva part, agafa les claus i surt de casa amb un únic objectiu: donar amb l'atracador. Què pretenia fer-li en Lutz? Acabaria de nou a la presó? Com sabia qui era l'atracador? Doncs recorden que els havia dit que no s'oblidessin de la roba? En efecte,
L'atracador era aquell que anava vestit amb tot el seu armari i una PlayStation sota el braç. El Lutz va recuperar la roba, però no el coneixement. 2 anys més tard, mentre era jugador de l'Otago United, va demostrar que els cables estaven completament pelats. Què és això? A casa és el cant d'una au marina no voladora? Ah, no! Només és la nova mascota del Lutz, un pingüí el que va segrestar i que el va tenir vivint temporalment a la seva banyera rodejat de gels. No va ser fins que el propietari del club va amenaçar-lo amb deportar-lo que el va alliberar. A casa està dement, es preguntaran? Sí, està fet una puta merda. Després d'una carrera interminable i demostrar a tothom que de la càrcel se sale i el cementerio també, en Lutz ha sentat el cap. Ara gaudeix de la seva vida com a director esportiu de l'Aberdeen Football Club d'Escòcia. De la policia indonèsia no en sabem res, tampoc de l'atracador ni del pingüí. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem tan aviat com puguem amb una altra història de foscor. M'ha encantat, Està molt bé, està molt bé, molt bé. Periodismo. També t'he de dir, quina borrada... Vull dir, tot això és veritat. Això són reals, tots els factors reals. Quina borrada haver jugat per tants equips. Sí, és una locura. Quina borrada que robin la Play, tio. Fill de puta que li roba la Play. Passem tot el món a casa, tio. M'agradaria desenvolupar, però crec que amb el que has fet tu ja hi ha suficient. M'ha agradat molt la secció de veritat. Molt. A mi m'ha agradat molt quan deies que recordéssim alguna cosa, passaven 10 segons i ens ho deies. Perquè està fet per la generació TikTok. Ràpid, pam. I ara anem ràpid a la secció que ens ha portat en Xavi Morgans. Hamilton. Jabo. Vamos. Tac! No, perquè... Com que som nens petits, en realitat sempre ens agrada acabar fent algun joguet, sí, no? És l'excusa. És una mala mania que tenim. Sí, tenim Ara una bé, mania. No és necessari Mania sempre ja és fer un mala joc, però ho en si fem. mateixa. Està bé. Perquè no és un tram de programa on ja potser no queda ni un espectador, però nosaltres aprofitem llavors per passar-nos-ho bé. És que això ho fem per naltres, no ho fem Sí, per ells. Sí, totalment. Llavors us he portat un joc que ja us vaig portar fa unes setmanes, que és aquell joc que el Biel Macià va dir que li agradava veure per la televisió, que és el Ho tinc, ho dubto o ni idea. Ai! Crec que aquell dia... malament se'm dona. Sí, el Pau se li va donar Aquell- molt. M'agrada, tio. No, és que no el va entendre. Us torno a recordar les Sí, porfa. normes perquè el meu col·lega de l'esquerra no el va acabar d'entendre. No. Jo us faré una pregunta. Si vosaltres teniu molt clara la resposta, dieu, ho tinc. Llavors jo no us donaré opcions, vosaltres llanceu una resposta i podeu sumar 3 punts. Vale. Si ho dubteu una mica, dieu, merda, em sona el nom o em sona la xifra, Ho però no dubto. estic del tot segur, ho dubto. Llavors jo us dono 4 opcions i en tireu una. I si dieu, no en tinc ni puta idea, dieu, no tinc ni idea, i jo us donaré tan sols 2 opcions, però només podeu sumar un punt. Vale. Facileta, el joc. Facileta. tampoc és- Llavors, No se'm va explicar bé. s'ha distribuït... T'he de dir, en teoria ho hem de fer ràpid. Recordo l'últim cop d'aquest joc i tal. No sé si seré capaç de fer-ho ràpid. Dinàmic. Vinga, va. Va. Futbol. Qui vol començar? Jo. Comencem amb la primera ronda, és el partit d'ahir Barça-Atlético de Madrid. Jo, començo jo. Recordeu tots els punts que teniu. Vinga. Pau Osorio, quin va ser l'únic jugador blaugrana en veure ahir una targeta groga? Ho tinc, Jo la sé. ho dubto o ni idea. Ho dubto. Ho dubtes? Caçador, Covarsí, Gerard Martín o Dani Olmo? Gerard Martín. Correcte. No 2 me'n punts recordava. per Pau Osorio. Moltes gràcies. Max Ja l'he Bosch. pillat, esteu cagats. Qui va fer l'assistència en el gol de Ferran Torres? Ho tinc, ho dubto o ni idea. Ho tinc. Ho té? Vàlue. Correcte. 3 punts per True. Max Bosch. Trulla per Biel Macià, quin va ser l'únic jugador de l'Atlètic de Madrid en veure una targeta groga després d'una falta a Covarsí? Molta Ho pista. Ho tinc. Baena. Correcte, 3 punts. Molt bé. I per acabar, És- Oriol Soler, 2-3-3, no? sí. Sí. Quin va ser l'últim jugador del Barça en entrar des de la banqueta? Ho tinc, ho dubto, Des o de ni la idea. banqueta. Christensen. Correcte. Però has de dir ho 3 tinc! punts. Has de Da dir igual, ho. ja Vaig està bé. sobradíssim, tio. 3-3-3-2. Posa molt nerviós aquest. Sí, joc. Passem al partit contra el Betis. Qui vol començar? Encara no s'ha jugat, Xavi. Fem començo jo. i Això va fem ser orina. Quin va ser el resultat de l'últim partit jugat entre Barça i Betis, corresponent a la jornada 30 de la passada temporada? Ho
Ho tinc, ho dubto. Ho dubto, va. Ho dubtes. 2-1 a favor del Barça. Vale. 1-1. 3-1 a favor del Barça o 1-2 a favor del Betis. L'últim, no? Vale. Jo recordo que la primera opció. Incorrecte. Va ser un 1-1. Uau, vale, no recordo. Uau. No ho hagués recordat. Biel Macià. Quin ha estat el major traspàs entre Barça i Betis? Major traspàs no en quant a impacte al jugador, sinó en quant a xifra econòmica. Sí. Ho dubto. Ho dubtes. Abde, Emerson Royal, Junior Firpo o Cristian Tello? Emerson Royal. Incorrecte. Junior Firpo. Jo hagués dit Emerson també. Junior. Bueno, Max Bosch. Qui era l'entrenador del Barça l'última vegada que el Barça va perdre davant del Betis? Ho dubto. Ho dubtes? Xavi Hernández, Ronald Koeman, Quique Setién o Ernesto Valverde? L'últim cop que es va perdre contra El Betis. El Real Betis Balompié. Diria Xavi Hernández. Correcte. Ah, sí? 2 punts per Max Bosch. jo no va dir que se tien. I Pau Osorio, has tingut molta sort perquè és qui va fer l'assistència a Leo Messi al seu famós gol de vaselina en el Benito Villamarín des de fora de l'àrea. Ho tinc. Ho té. Rakitic. Correcte. Vamos! 3 punts per De res, Pau Osorio. de res. Líder. I entrem a l'última ronda. 5 punts Pau Osorio, 5 punts Max Bosch, 3. No, tu has dit ho dubto la primera o no? Sí, per això I tu 2 has i dit ho 3. dubto la primera? Sí, No, la segona. Ho he tingut. Llavors va guanyar. Ah, vale, clar, sota al no, revés. 3 i 5, 2. 3 i 2. Correcte, 5-5-3-3. Última ronda, Eintracht de Frankfurt. Qui vol començar? Pau Osorio? Jo. Vale. Paui. Quin va ser el resultat del Barça Eintracht de Frankfurt corresponent a la tornada de quarts de final de l'Europa League? Tia, et pots creure que no me'n recordo? Sort que no ho he fet, jo és que no vaig veure aquest partit, no vaig poder-lo veure. Ho dubto. Ho dubtes? Sí. 1-2 a favor de l'Eintracht, 2-3 a favor de l'Eintracht, 2-2, però com que l'Eintracht havia guanyat allà, si és que va guanyar, va passar l'Eintracht, o 3-4 a favor de l'Eintracht. 2-2. Incorrecte. 2-3. 2-3. 2-3. I vam estar a punt de... O sigui, no a punt, però va haver un moment al final de... Sí. I com que Kevin Trapp era el porter, que era el del 6-1 també. He borrat, Max Bosch. Quins van ser els golejadors la fatídica nit on l'Eintracht va eliminar el Barça d'Europa League? Golejadors per part del Barça. Ho tinc, ho dubto o ni idea. Ho dubto perquè només en sé un. Jordi Alba i Aubameyang, Dembélé i Memphis Depay, Busquets i Memphis Depay, Busquets i Pedri. Busquets i Aubameyang. No hi ha l'opció. No hi havia aquesta O Pedri o Depay. Busquets i Depay, no? Busquets i Depay o Busquets i Pedri era. Era Busquets i Memphis Depay. Busquets i Messi. Tot per intentar-ho fer ràpid. Biel Macià. Dels 79.000 assistents que es va estimar que havien assistit a la tornada de quarts de final entre Barça i Eintracht, quants es va calcular que eren seguidors de l'equip alemany? Vas estar vacilant, Xavi. Quants deia Jordi? Ho tinc, ho dubto o ni Pues ho idea. dubto moltíssim. Ho dubtes. Tant que... De 79.000 que hi havia al Camp Nou, 10.000 eren de l'Eintracht, 20.000 No. eren de l'Eintracht, 30.000 eren de l'Eintract o 40.000. És que diré 40.000, Incorrecte, eren 30.000. Això segons estimacions que es va fer després. Hi havia més. 30.000 és una segurament. puta De animalada. 79.000, És una 30.000. puta O sigui, animalada. estava blanc el Camp Nou. Sí, I Oriol Soler, Era una última vergonya. És una pregunta. animalada. Si encerto la primera guanyo, eh? Correcte, 5 punts, 5 punts, 3, 3. Sempre és una barbaritat. Oriol Soler, quin jugador del Barça va fer un penal en el minut 3 de partit? És que veus que són aquestes coses, no vaig Que, poder I veure les el has partit. de tenir. Si ho tens guanyes, si ho dubtes i encertes, pots empatar. Jordi Alba va ser. Incorrecte. Va ser Eric Garcia. Eric Garcia, no ho recordaria. Bueno, Quan era dolent, eh? Quan era Doble dolent. empat i doble empat. Molt bé, avui ningú insulta. Ningú guanya sol i ningú perd sol. Gràcies. En castellano. Molt bé, bon joc. Molt bé, bé. M'ha agradat. Hem anat ràpid, no? Dels jocs que tenim, potser és el que més m'agrada. A mi em flipa aquest joc. Em flipa el concepte. Perquè el Max guanya, eh? Hi ha hagut 2 vegades i, bueno, has No, empatat a les no dues. recordo com Vam va. empatar el Max i jo. Jo no guanyo ni a patades. És a dir, que de moment el líder... Ni La pagant. pròxima et diré les respostes. Ni pagant guanyo. El líder No, me la diràs i fallaré. Com no te voy a querer. directament als comiats, sisplau. Com no te voy a querer. Hem anat ràpid, no? Sí, molt dinàmiques aquestes seccions. Ei! Això no ho facis. Per què? Si queda de puta mare. No, fa més... Queda perfecte. Posa més nerviós que altra cosa. Bueno, perquè tu ets una persona... Jo decideixo... No. No. Doncs Arnau, això ha estat fes-ho. tot.
Esperem que hagueu rigut, que us hagueu actualitzat, que ho hagueu passat bé. Aquí acaba aquest programa de l'Orsai. Nosaltres marxem i esperem trobar-nos la setmana que ve. Ja moltes gràcies al nostre convidat preferit, Pau Osorio. I ha portat secció avui, Molt bé, s'ocorre. Molt bé el convidat. Moltes gràcies a en Xavi també. De res. Moltes gràcies a... Parla per mi, faig que parlo i parles tu. Moltes gràcies, Uri. De res. Moltes gràcies, Vidal. Moltes gràcies, com sempre, a Arnau. I a tu, i a tu. El Max, home. No, A veure, fes el Max. Digues algo. No, has de ser tu. Moltes gràcies, Max. No, has de fer de mi. Però has de molt la boca. No, moltes gràcies a vosaltres. Ara molt la... Ja te dic moltes gràcies i tu mous els llavis, vale? Moltes gràcies, Max. Soc normal. Moltes gràcies a Ràdio Vilamajor, moltes gràcies a tots els que ens escolteu. També de fer Ràdio Vilamajor. Vinga, Colaiem les bufandes! Veiem les bufandes! Colaiem les bufandes!